L'Escola Garó de Peguera és una escola que es troba al municipi de Torrelles de Foix. És una escola de màxima complexitat. Això vol dir que els alumnes que venen a l'escola tenen certes dificultats socioeconòmiques. A partir d'una auditoria pedagògica que es proposa per part d'inspecció, es detecta que el punt fort és la biblioteca. És a partir d'aquí que en la redacció del projecte de direcció s'inclou la biblioteca com a punt de partida per tirar endavant tota la metodologia lectora que posteriorment anem fent a l'escola. Del grup d'alumnes de qualsevol curs, la meitat es queden amb el seu tutor o la tutora per treballar un tipus de feines que són les tipologies textuals, i la bibliotecària el que fa és, agafant un llibre de la literatura clàssica, intenta fer el que serien moltes estratègies de comprensió lectora, organitzades amb el mètode de tertúlies dialògiques. Primer llegeixen individualment i el mestre els ajuda a comprendre'l. A partir d'aquí ells es proposen quines coses volen comentar i quan arriben aquí tenen el llibre com a referent i tenen una llibreta on tenen apuntades les seves opinions. Aleshores consisteix en explicar les seves opinions sense tenir en compte el diàleg, com si diguéssim. T'has d'esperar. Has d'esperar i aleshores tu quan parles pots explicar tot el que vulguis, però quan algú t'interpel·la t'has d'esperar. I que també una cosa, jo no crec que el FIC que es vagi del treball. Tu no creus que el FIC marxi del treball? O sigui, no estàs d'acord amb la novel·la que ens faria l'Iker? Tu faries una altra diferent? Sí. Tu quina faries? A les tertúlies el que fem és parlar, llegim el llibre abans, ho preparem i després el que fem és dir la nostra opinió i fer com alguna hipòtesi del que passarà en el pròxim capítol. Nosaltres el que hem vist és que les tertúlies ens ajuden a que els nens amb dificultats lectores, que no mostren interès per la lectura, el fet de parlar-ne amb els companys i de poder expressar la seva opinió, els ajuda. A mi m'agrada perquè estic amb els amics, m'agrada parlar sobre què pensen els meus amics i què penso jo. La tria dels llibres de lectura fàcil ha vingut donada precisament per poder integrar aquests infants amb dificultats lectores dintre de l'activitat. Al principi vam començar amb clàssics adaptats, però no eren de lectura fàcil. Què va passar? Que amb els infants, que eren casos més concrets de dificultats lectores, es trobaven que no volien participar a les tertúlies. En el moment que nosaltres vam passar el llibre de lectura fàcil, això s'ha simplificat i aleshores ells poden participar amb molta llibertat. Els llibres de lectura fàcil són fàcils per tothom. Això també ajuda als que els agrada més llegir. No són llibres massa fàcils. Que un llibre sigui de lectura fàcil no vol dir que sigui senzill llegir-lo. O sigui, necessiten que la mestra els acompanyi i que faci una comprensió. Però sí que dona un suport afegit amb els infants que tenen més dificultats. Molts d'aquests llibres, si els agafessin ells per llegir a casa, ni ells traurien el mateix suc, ni segurament l'entendrien de la mateixa manera, ni disfrutarien tant de la lectura que fan d'aquest llibre com amb aquest tipus d'activitat i amb aquest acompanyament que es fa aquí. Aquest és el 5è any que fem les tertúlies literàries dialògiques i la progressió ha sigut molt important. Va haver un moment que ens vam replantejar si les fèiem perquè els grups que pujaven cada cop tenien més dificultats lectores, però gràcies als llibres de lectura fàcil les hem pogut mantenir. I això provoca que els nens tinguin molta més comprensió lectora que unes altres maneres no ho hem aconseguit amb altres estratègies.